A Líbia, el govern establert a Trípoli, que té el suport de diversos grups islamistes, ha denunciat l'atac de l'exèrcit egipci contra posicions d'estat islàmic en el país, amb l'argument que també són un atac a la seva sobirania. Els bombardejos són la resposta al segrest i assassinat de 21 coptes dut a terme a Líbia per part d'estat islàmic. Ahir, al Caire, els coptes van sortir al carrer per retre un últim homenatge als seus compatriotes morts. Paral·lelament, el líder del grup libanès Hezbollah també ha denunciat la decapitació i tot seguit ha afegit que els principals serveis secrets d'Occident són al darrere del grup jihadista. فتشوا عن الموساد الإسرائيلي، فتشوا عن CIA، فتشوا عن المخابرات البريطانية. سابقا ما بدنا نحكي بنظرية المؤامرة، بس هلا بقول لا، فتشوا. كل شيء بيخدم قوة إسرائيل وهيمنة إسرائيل على المنطقة، كل شيء بيخدم قوة وهيمنة أمريكا على المنطقة تفعله داعش.